M'agrades i m'agrades si t'agrado. Camines fresca i somriguent sota del far. Parlant del cel la nit despulla la teva olor. I en la sorra queda i fins aquí records encesos que duren. La idea de poder veure-ho però fins aquí. Tot i que pensis que pot ser 12 llunes ja ho han vist. I el temps passarà com mai l'hauràs vist passar. I una nit de rumba, i en una nit de lluna plena, guapa, que el tot s'emplena. I és que tot se la revela. I una nit de rumba, i en una nit de lluna plena, guapa, que el tot s'emplena. I és que tot se la revela. Hola, Pol, per què no estàs d'humor? Explica'ns. Va. Perquè no fa vent. I què hem de fer? Torna a ficar les veles que hem ficat abans. Explica'ns alguna cosa, Alba, va. Mira, t'he de dir que porto una estoneta aquí sola, amb el meu te, i mirant la posta, i tenim molt temps, i penso massa, i estic pues, al meu moment. Molt bé. Ombres tranquil·les, cabells mullats, que del teu veure floreixen dins d'un cel clar. Ombres tranquil·les, cabells mullats. Són les 10 del matí, ja portem 1.000 milles, ens queden 1.700. 8 dies aquí al mar ja. Què ha passat, Alba, ara? Doncs jo estava fent una dormideta i el temps ha canviat de cop i hem hagut de baixar el Yankee perquè se'ns ha relajat una mica, ja estava relajat però se'ns ha acabat de relajar més i hem arribat una mica al fons. Però la borrasquina ja la tenim a proa, encara bufa fort però ja va menys. Ja veiem el cel blau al nostre voltant, vull dir que en breus s'amainarà la cosa. Una mica d'emoció! Claro. I ara anem... Ha sigut... Bueno, hem baixat el Yankee, que estava tangonat, hem aprovat una miqueta, ha flamejat tot una mica... Ja ho tenim, això. Que del teu veure floreixen dins d'un cel clar. I ara vinc, boi, boi, ara vinc, vai, vai. Quan surt el sol, tot se'n va. I ara vinc, boi, boi, ara vinc, vai, vai. Quan surt el sol, quan surt el sol, quan surt el sol, tot se'n va. I en la sorra queda i fins aquí records encesos que duren. La idea de poder veure-ho però fins aquí. Tot i que pensis que pot ser 12 llunes ja ho han vist. I el temps passarà com mai l'hauràs vist passar. I una nit de rumba, i en una nit de lluna plena, guapa, que el tot s'emplena. I és que tot se la revela. I una nit de rumba, i en una nit de lluna plena, guapa, que el tot s'emplena. Bueno, nit d'orilla, perquè hi ha unes onadetes desordenades que venen de 3 bandes. Hi ha 25 osacos, tot el Gènova dalt, pues planejadetes, hem fet un rècord de 9 amb 8 de GPS, però 12 i mig de Navionics. I res, estem ja el 10è dia al mar, ens queden 1.400 milles, que a raó de 6-7 nusos podem arribar
10 dies. Sempre s'ha de veure més com ha quedat de la nit. I l'Alba portant la canya. S'emplena i és que tot se la revela i una nit de rumba i una nit de lluna plena guapa, que el tot s'emplena i és que tot se la revela